bossa. Meravellós. Quin dia s'escuida? Mira que arriba a ser molt, donaria molt. El lobo. No seria millor el gos? Recordeu que heu de fer el so. Per fi. Primer dia que veu bé en... Quants bolos? 50 portem avui. Imagineu-vos. 50? 50? Avui fa 50. Catalana, la patatana, recafessó... Sortirem de mi a plaure. Pitu, la maleta recordes on l'has de posar? A la cançó de la carta? Al costat. Però al costat de cametes. Sí. Vale. La vaig deixar malament, sí. No? No, però que a vegades la posa a l'altre cantó i llavors queda fosca. Cada dia canvia una mica. O sigui, hem de mirar cada dia això. Sí, perquè en funció de l'espai... Vale. Avui, al cantó de cametes. Ja. Val? Si només portes la cosa aquesta. Què més? Roger. Un, dos, tres, picoret, un, dos, tres, ja. No, ja, ja, ja. Carta, baix volum de veu, tinc apuntat aquí. Marta, sóc en Pere de les Sorretes, que està a baix de volum. Com a projecte comunitari de la companyia del grup de Vinton Teatre del Tresfet, l'abril del 2019, presentant bona acceptació per part del públic i de la crítica, que ens va guanyar un munt de premis teatrals arreu de tot el país. Volem destacar el Premi Juan Mayorga, que es van concedir el 2019, el Premi a la Mejor Autoria, el Premi a nivell estatal, i el Marco Petrovic. Totes que van viure i sobreviure a una guerra civil. Una guerra civil que va impossibilitar complir els somnis de molts d'aquells infants. Aquestes bomba, nena, no tinguis por. Alça la corda d'aire.